Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes! Bon dia, Pedro Vicente del Roble. Bon dia, Víctor Veranito Benítez! Sí, ja estem a l'estiu. Jo vull que acabi ja l'estiu, jo no l'aguanto. Ho diu la calor, ho diu l'estiu. Visca l'hivern. Avui, perquè ens acompanyin a l'estiu, farem unes recomanacions de juliol, que és aquest mes tan calorós en el que necessitem bones lectures per poder passar-lo millor. I preparar-nos per als santeros. Sí. Faci les santes de Mataró. Això, bueno, i la resta de festes majors, que són aquests mesos també d'estiu. Això, en aquest programa especial farem novetats d'aquest mes de juliol. Abans volíem també anunciar que aquesta temporada de Bufacanyes s'acabarà aviat, a les properes setmanes, i enregistrarem en directe l'últim capítol de la temporada. On serà? On ho farem, això? Ho farem on es va germinar el Bufacanyes, que va ser el Molta Malta de Mataró. La cerveseria Molta Malta, que està al centre de Mataró. Allà, el dia 15, dimecres 15 de juliol, estarem fent en directe un programa especial a les 7 de la tarda, Sí. que serà un programa en el que també recomanarem algunes lectures també d'estiu que també ens anirà bé, i també estarem aprofitant per anunciar la sortida d'una cervesa en col·laboració amb Molta Malta i Cinera. Exacte, i Cinera d'Arenys de Mar, que és la cervesa Bufacanyes de mango, que és una doble hazy de mango, que jo ja l'he tastat. Ah, sí? Té un punt d'amargor amb tons afruitats de mango, està meravellosament I molt fresqueta per ara, per l'estiu. Bueno, sí. Això, si voleu, també aprofitem això, aquest esdeveniment el 15 de juliol a la cerveseria Molta Malta. Estarem sortejant també llaunes de la nostra cervesa i algun còmic... Que porta una mica de malta, el còmic. Sí, còmic cervesero. Així que, exacte. si voleu més info, també la podeu trobar a les nostres xarxes, @elsbufacanyes. Comencem ara sí, Pues vinga. amb novetats, i aquesta novetat potentíssima, un dels millors mangas de la història. És que... Ens arriba Berserk a l'edició Master Edition. Però tu saps l'edat que té aquest còmic? Aquest còmic Té la teva edat. Té la meva edat, jo sóc del 89. O sigui, aquest còmic va sortir al 89. S'ha mort l'autor Sí. i no s'ha acabat el còmic. El que passa que l'estudi on ell treballava l'està Segueix, acabant sí. perquè sabien què tenia que passar. Sí, per qui no coneixi Berserk, fes-nos 5 cèntims de què va la història. Berserk comença una història d'un guerrer que li diuen el guerrer negre, Sí, i que va per pobles i té com una marca en el coll que quan apareixen dimonis, ell li sagna aquesta marca i pues, lluita contra els dimonis i els mata. sí. Què passa? Que tu al principi, els primers tomos, no entens per què. I a vegades són dimonis molt potents, amb unes imatges molt... Gores, no? Gores i goyanesques, no? Perquè tenen un to a goya a vegades que dius, ostres, tu, perquè surten menjant-se nens. L'estil de dibuix també és molt detallat i a vegades pot recordar fins i tot a gravats antics i tot. Sí, perquè, bueno, i també al llarg del temps vam saber que molts dels castells que surten al llarg del còmic estan copiats de castells de l'època medieval espanyola que hi han repartits per Espanya. Sí. A Kentaro Miura es va dibuixar fil per randa. Alguns d'Europa, però molts d'aquí d'Espanya. Sí. I és meravellós. I va d'aquest guerrer negre que tu al principi veus que va matant dimonis, no entens gaire bé per què, i de cop i volta, en el segon o tercer tomo, Sí, fa un retrospector. sí, fa aquest flashback, fa un Tira flashback i ens explica. I doncs explica la història des d'aquell neix Sí. fins que va... És molt cruel aquest capítol, Bueno, quan ell neix. No farem spoilers, però és molt cruel. Bueno, però és això. Ell neix i passa per la quadrilla de l'Halcón, que ja és més Aventures dins d'aquest món de... Aventura medieval, però crua, Sí, en tot sí, moment sí. crua. No deixa que els nens eren carn d'intercanvi. Sí, és una cosa molt gore, molt gore. Molt gore i molt crua i molt fastigosa. Fantasia fosca, i ara, com bé dèiem, surt aquesta nova edició, Master Edition. Que és molt gran, Sí. n'hi ha 3 tomos com a la màximum,
Sí, això, perquè és un recopilatori de 3 tomos amb tapa dura, amb un format més gran, i ha sortit la Master Edition normal i també es va anunciar una edició que és una mica més cara, podríem dir 3 vegades més cara. 150 euros! Les Beherit Limited, aquesta, que és una cosa que jo crec que l'editorial ha fet per treure calés, perquè realment l'únic que canvia són les tapes, que són de color vermell. Segurament deuen ser més acolxades, no? Sí, però no gaire més, Més o menys és el mateix i ve una làmina també, però res molt especial. Això, si encara no heu llegit aquesta obra, jo crec que és la millor manera de llegir-la. I el millor és que en els últims tomos que jo m'he llegit el de butxaca, per entendre'ns, el clàssic manga, com que n'hi ha tanta càrrega de dibuix, a vegades el globus del que estan dient els personatges és molt petit. Ostres! I quan tens una edat... Què passa quan tens una edat? Has d'apropar molt Tens que regular la vista i no arriba. Però bueno, ja està. Això, si voleu una edició una mica més econòmica, jo la que tinc és la de Maximum, que és això, tapa tova i és... I és més gros. Per portar a la platja va millor aquesta, Sí, i és més gros i tal. Sí, però si no l'heu llegit, doncs tapa dura i amb edició premium, doncs aquí teniu el Berserk. Bruixeria, sacrificis, època medieval, fantasia medieval, tot el que vulguis. A tope. I monstres amb un toc japonès molt guapo. Sí. També. Seguim amb altres novetats ara a l'estiu. Home, perquè ve la pel·lícula de l'Spiderman. Com es diu la nova? Ja no Brand New Day, un nuevo dia, que també està basada en un còmic, ja en parlarem d'ell si fa falta, però que surt ara a l'estiu, que Panini, l'editorial, ens publica una sèrie de 10 números que es diu Spider-Man Team Up. Collection. Team Up és perquè fa equip amb altres superherois. Llavors, li podrien haver posat Spider-Man Team Up Beach, de platja. Sí, però crec que no va a la platja. Spider-Man són aventures amb altres superherois a la Nova York, normalment la majoria, i tenim a personatges com l'Obedno, Daredevil, Venom, el Deadpool, Hulk, etc. Jo també et diré, si voleu, són lectures molt fresques, ja et dic, cada volum val menys de 10 euros, que està molt bé, que facin aquests preus populars. Això feu-lo a platja, Sí, feu-lo a platja. I si voleu que recomani algun, mira, em mullaré, potser et diria, el de Hulk no està malament, si us agrada Massacres, si us agrada el Deadpool, no està malament tampoc. Són aventures que estan ajuntades, són una mica de popurrí aquestes lectures, però bueno, no està malament per fer així com lectures lleugeres. La del Castigador també recomano. La dels Quatre Fantàstics? Sí, també. És que la majoria d'històries, per el que he estat veient, són bastant fresques i lleugeres de llegir. Molt bé. També ara va sortir per al Saló del Còmic d'aquest any Spiderman i Superman, i ara surt Superman i Spiderman. Ah, carai. Sí, que és aquestes edicions que es van publicar als anys 70, diria, dels dos personatges, i ara doncs estan reeditant aquestes, són com grapes amb un format una mica més gran, s'ajunten dos personatges molt potents de dues editorials americanes molt grans, com DC i tal. I mola perquè potser n'hi ha equip amb Wonder Woman i Hulk. Ostres, cuidao. Hulk, Wonder Woman i Spiderman. Vaya tela. Això es va publicar el 1981, que no són els 70, sinó que ja era entrat al 80. Sonava Mini Vanilli a les ràdios. Seguim amb Mili Vanini perquè tenim a Milo Manara. Milo Manara és aquest autor que precisament aquest any també ens ha visitat a Barcelona. Vas aconseguir firma, tu, Sí, aquest autor italià que sempre ha estat molt lligat al còmic eròtic. I ara ens porta una novetat... Sí, ara ens porta novetat que no és un còmic, és un llibre il·lustrat, però volíem destacar perquè és la Odissea de Milo Manara, Exacte, que també ve la pel·li. Ve la pel·lícula del Nolan i jo tinc ganes de veure la pel·lícula, la veritat. Nolan ha fet una versió molt pròpia d'aquesta obra. Sí, perquè apareix Telèmaco, apareix tal, però el que s'ha de dir Ulisses no s'ha dit Ulisses. Sí. Es diu Odisseo. Odisseo, molt bé. Doncs en Milo Manara també ens porta una versió molt particular seva, perquè el que ha fet en aquesta obra és explicar l'Odissea des del punt de vista de Telèmaco. Qui és Telèmaco? El fill d'Ulisses. És el fill d'Ulisses i és com l'hereder d'Ítaca.
Si no m'equivoco, el seu fill va estar esperant el seu pare que tornés de les aventures, no? Ell i Penèlope, que és la mare del Telèmaco. I aquests dos personatges entenc que ens explicaran una mica també la paciència que van haver de tenir esperant el seu pare i que estava d'aventures por ahí lluitant contra els bitxos aquests d'un ull, no? Els cíclops. Sí. Etcètera. Jo, la història d'Ulisses la vaig començar a introduir-me amb un manga, amb un anime, Ulisses 31, que feien a TV3, aquesta sèrie. Ulisses 31... El que passa que aquí el Telèmaco va viatjant amb el pare. No l'està esperant, però bueno. Doncs això, a la versió de Milo Manara, això, trobem és el fill el que espera el pare i ens explica la història. I a la versió real també, També. La versió real. Sí, en el llibre escrit per Homer. La particularitat del Milo Manara és això, que és del punt de vista del fill. Molt bé. Mola perquè n'hi ha fantasia també en el llibre. Sí, i les il·lustracions són molt potents també, s'ha de dir. També hi ha una mica de toc eròtic perquè és aquest autor, però hi ha tots aquests sers fantàstics també que estan molt dibuixats. Està molt guai perquè nosaltres vam llegir algun dels mites, perquè jo vaig fer història mitològica de grega i romana, i com guanyen el cíclop és brutal. Ostres. Sí, perquè li pregunta el cíclop a l'Ulisses, ¿tú cómo te llamas? Sí. I diu, nadie. Ostres. I es queda així i de cop i volta, perquè se'ls va cruspir. Sí. Quan està dormint, va l'Ulisses, agafa una espasa i li aixafa l'únic ull que té. I doncs comença així, perquè n'hi ha més cíclops. I comença a fer així, quin mal, m'està atacando nadie. I com diu nadie, els altres diuen, però este tío no està bien. Què diu? I per això s'escapen. Genial, Però no que sigui un spoiler de la pel·li, que pot ser que sí. Jo que sóc especialista. Sabíem amb més novetats de còmics. També aquest mes ens ha arribat la notícia, ja és una mica del mes passat, quasi, que és la nova edició del còmic de Sangre de Barrio de Jaime Martín, que és un clàssic del nostre còmic. Si no l'heu llegit també és una molt bona excusa per llegir-lo, i ens explica una mica les aventures o desventures d'un xaval al barri de l'Hospitalet als anys 80. I clar, és una mica un paisatge una mica desolador, perquè és un barri, és un municipi una mica descuidat, podríem dir, i aquí el Jaime Martín retrata una mica també autobiogràfic, però una mica autoficció, podríem dir. Més la dècada dels 80, quan entra tota l'heroïna a l'estat, que entra pel nord. El Jaime Martín va guanyar el Premi a Autor Revelació en el Còmic Barcelona de 1990 i aquest és una de les seves grans obres que recomanem llegir i a més succeeix aquí molt a prop a l'Hospitalet. Vinga, perquè és l'edició 25 aniversari del Persepolis, ja que en aquest malaurat mes passat l'emergent Satrapi va morir després d'un any que morís la seva parella, i és una pena que hagin perdut aquesta autora perquè era amb una lluita feminista molt potent i molt necessari. I bé, tenim el Persepolis, que és és la seva gran obra. Aquest Persepolis es va publicar en diferents volums, sí que és veritat que les últimes edicions l'hem vist a tot junt. I amb aquesta nova edició que es publica aquest mes, és l'edició 25 aniversari, ens arriba amb 4 volums, que és com es va publicar originalment, dins d'un estoig. Que maco, no? Sí, qui no hagi llegit la seva obra, és això, ens explica de manera també molt autobiogràfica la seva infància i com va anar a créixer a l'Iran, i una mica criticant... Quan fa tot el canvi dels ayatolars i tot. Sí, criticant també, doncs això, a Iran, la societat i els polítics, i una mica... Sí. Recomanem llegir-lo, té un parell més d'obres una mica més petites d'Emergent Satrapi, però Persepolis és la seva gran obra que val la pena llegir. I ara ens anem a un còmic molt interessant que has portat, que és Lemoniz, ETA i el movimiento antinuclear. De com dos coses que creus que no tenen res a veure s'ajunten per unes causes, no? Sí. Perquè en el 72 Iberdrola va anunciar que faria la construcció d'una central nuclear a una localitat vizcaïna que era Lemoniz, no? Sí. I què passa aquí? Pues que quan et volen fotre al costat d'una localitat una central nuclear, doncs gràcia no et fa. No. Ecologistes... La gent del poble, també. La gent del poble... Bueno, poble o municipi, no sé Lemoniz com és de gran, no tinc... Sí. Pues es sumen, fan manifestacions. On ve el... Bueno,
el problema hi havia, no? Perquè la gent no volia això. Sí. Què passa? Que on ve el problema s'agreuja quan ETA s'incorpora a aquestes protestes i què passa? ETA era un grup terrorista, matava gent per als seus objectius polítics i què passa? Pues que comencen a matar gent relacionada amb la construcció d'aquesta central nuclear. Un còmic molt interessant. Sí, realment, el guionista és Florentino Flores i el dibuixant Guillermo Sana, això ho publica Norma Editorial i ens expliquen això, amb un punt de vista també més documental i periodístic, aquest succés que jo no coneixia i que realment val la pena llegir i descobrir. Sí, jo me'l llegiré perquè, mira, m'agraden aquests temes. Som-hi. Un altre, ens posem musicals, nosaltres que som músics. A tu t'agrada molt aquest grup, Standstill. Sí, el grup que lidera l'Enric Montefusco, juntament amb el Ricky Falner, el Piti Elvira i el Ricky Lavado. Doncs aquest grup de música, capitanejat per l'Enric Montefusco, ha publicat un còmic on expliquen una mica també els seus últims anys, perquè va ser un grup que es va separar i després han tornat a reunir-se. Ara han tornat, sí, fa un any, 2 anys van tornar. L'Enric Montefusco forma part del grup i havia llegit... Posa la veu i posa les lletres. Sí, havia llegit diversos còmics de l'Oriol García Querà, que és un autor de còmics que sempre s'ha dedicat al còmic històric, i va dir, ostres, doncs ens hem d'ajuntar tots dos i fer un còmic propi que ens expliqui una mica els últims anys del grup, no? I han creat aquest vida i obra d'un titiritero. Un còmic que, a veure, les lletres de Standstill són bastant críptiques. Sí. Són descriptives però tenen una onírica potent, no? A vegades t'has d'imaginar què vol dir entre línies l'Enric Montefusco, què vol explicar, i després, al final, quan sents una cançó, cadascú li troba la identificació que vol, que és l'estat d'ànim de cada moment. No sé si passarà amb el guió d'aquest còmic. Té pinta que té un toc oníric, té aquest toc també. Un toc críptic, també. Sí, pel que hem vist per les il·lustracions també, que són molt potents, amb aquest estil també clàssic, podríem dir, d'il·lustració, també fins i tot amb aquest punt històric. A veure què tal el llegirem, perquè m'interessa aquesta obra i us recomanarem, però ja la fusió d'aquests dos autors ens crida molt l'atenció. Si coneixeu Standstill i voleu escoltar-ho abans de llegir el còmic, us recomano sobretot 2 àlbums, el Viva la Guerra i l'àlbum que es diu Standstill, que són 2 àlbums molt potents que van ser quan van començar a cantar en castellà, perquè abans de fer pop feien hardcore i cantaven en anglès. Ostres, molt bé. Sí, que també el Ionic Spell és un altre disc que podeu escoltar. Un discasso més sorollós, això. Sí, això sí. Molt bé. Seguim amb una cosa també històrica, el Tito, és l'apodo d'Alberto Serrano. Des dels anys 80 està publicant una sèrie de llibres que es diu Soledat. Va començar a publicar-ho amb Glenat pel mercat franco-belga i també ens ha arribat aquí. I ara l'editorial Cascaborra, ens porta un estoig amb els 6 volums de la sèrie Soledat. 6 volums per 55 euros està molt bé, surt a menys de 10 euros cada volum. Sí, està molt bé i l'obra és un clàssic que ens explica una mica un poble anomenat Soledat, que això ja té aquest toc també poètic. L'Espanya vaciada, que diuen, no? Sí, i s'ha detingut el temps a Soledat i ens explica la transició, això, des del punt ocorreix a dins d'aquest poble, no? Que està, això, Espanya vaciada, tu mateix ho has dit. La guerra civil i com va quedar algunes ciutats, alguns pobles després d'aquests successos. Seguim. Retratos, 12 vides, 12 viatges. Què és això? Sí, Nuevo 9 ens porta una obra que té molt bona pinta, on ens retrata 12 vides de diferents autors i autores i de la literatura, les arts, ciència, cultura. Carai, que complet, no? Sí, però són diverses biografies, però no són biografies a l'ús. I la característica que tenen les 12 és que la seva vida passa a l'altre costat de l'Atlàntic. Vale. I és això. I no és una biografia a l'ús, sinó que són diferents moments d'aquestes persones
i estan dibuixades cadascuna per diferents autors i autores d'aquí que són molt interessants. Anomenem algun nom, però tenim, per exemple, a Núria Tamarit, a la Raquel Ribarrossi, que és la de Vendetta, qui més tenim? Cristina Bueno, Javi de Castro, la Sara Soler, mira, també la tenim per aquí. O sigui que tenim autors i autores molt potents. Mira, el Don Julio també és un autor molt potent que treballa pel Jueves. O sigui que no us perdeu aquesta obra, que té molt bona pinta. No, i està molt bé perquè parla de la migració, no? De com aquests artistes viatgen a l'altre costat i com s'acoplen i com els afecta les seves obres. Llegirem a veure què tal aquesta obra. Sí, està interessant. Un altre que hem trobat, que també m'ha cridat molt l'atenció, és El relato de la roca, de Benedi, que és una autora italiana que viu a França, i en aquesta història és una història... És una mica rara, no? Sí, ens ha costat entendre-la, però és una història que té molta documentació darrere i ens explica la història d'un jueu... De dos amics que són, un és jueu i l'altre és musulmà, per començar. En Benjamin i en Hakim. Que van créixer junts al segle XX i en una aldea iemení i hi ha una epidèmia que fa que comencin a succeir coses entre ells i entre la gent. I sobretot d'una llegenda antiga que corre per al poble, no? Sí, i d'aquí surt una mica, l'autor aprofita per parlar una mica del fanatisme, també de religió, també sobre una mateixa història es pot explicar de moltes maneres, no? Que això també és una cosa que veiem ara als mitjans de comunicació, no? Exacte, que depèn on posis la tele sembla una cosa o una altra. Efectivament. Doncs és una mica, crec que aquesta autora que vol fer és això, que una història plena d'ombres, no? Doncs cadascú la pot explicar de la seva manera i existeix realment una única veritat o potser hi ha diferents veritats o diferents maneres d'explicar-se. O sigui que aquesta obra és molt interessant i aquesta editorial, Elephant Books, està publicant obres molt interessants perquè ja vam estar comentant Bob i Janis, que és una obra d'en Joan Mondet, que en Joan Mondet també has passat pel programa i a Bob i Janis ens explica que al finals dels anys 60 en Bob abandona la seva casa per viure la revolució pacifista a Amsterdam i coneix a la Janis i entre tots dos crea aquesta història al 1969 amb el rotllo hippie també i tal. I de la mateixa editorial també volíem destacar una altra que a nosaltres que ens agrada molt els animalons. Exacte. Hi ha el Necronomicon que... El nom m'ha fet molta gràcia. És un còmic amb humor negre i amb aquest toc fins i tot et diria rotllo més underground i és un artista que està una mica bloquejat i està una mica obsessionat també amb la perfecció que està una mica frustrat, fins i tot et diria, fins que troba o s'ajunta amb un gosset i doncs això, compartint la seva vida amb un gos, se n'adona que... La vida canvia, Sí, la vida canvia. I l'autor és en Matías Aregui, guió, dibuix, tinta i color, i ho publica Elephant Books, i això. Pues, parlant també una mica de gossos, tenim un altre títol. El mejor amigo del perro, i és un punt de vista curiós. És de Tengo Ediciones, Olivier Loté i Guillaume Gerse, el meu francès és espectacular. És una història on els gossos es fan els amos del món perquè els humans, amb la IA i amb tot el jaleo que tenen muntats, ja estan acabadíssims. I doncs agafen el control de la gent. I direm que les mascotes són els humans i els amos són els gossos. Sí. És curiós, això? Molt curiós, té molt bona pinta. Perquè, clar, a mi si em tiren la pilota, jo com humà, jo no vaig darrere d'una pilota, tot boig. Bueno, potser sí, després de tanta ja, més banal, no? Sí, potser sí. Haurem de llegir aquest còmic a veure com acaben els humans. Seguim, vinga, va. Un altre de històric, però en aquest cas amb el toc d'humor que sempre té en Jan, que és l'autor de Super López, que va deixar de publicar i de fer noves històries de Super López, però ell segueix treballant i publica el Don Talarico, que és un personatge seu mític. El Comte Guifré. Sí. I ens explica, doncs, això, és una nova aventura de Don Talarico i són peripècies que succeeixen en els temps de la Reconquista i doncs és això, si us agrada el
fardejant i la seva manera d'explicar històries, doncs segur que us agradarà. També això publica Maníaco, i de Maníaco també, mira, el tenim aquí a la taula. Maníaco i perquè me toca. El seminarista de la Nagant, que és un còmic que estàvem ara llegint, encara no l'hem llegit, però estàvem aquí xafardejant, i és la història de Miquel Bonet. Miquel Bonet, que era un republicà seminarista. Sí. Era un seminarista soldat republicà, sí, i que amb la mort de Bonaventura Durruti, que era un anarquista que ficava moltes bombes, feia atemptats, va arribar a Rússia, i a partir d'aquí es crea una moguda... És com una història molt complicada, perquè el tio va viure moltes coses i fins i tot es va fer amic de Sergei Eisenstein, que és el director de la Corazón Potemkin, i també que es va ficar a la temuda policia secreta de les agències de seguretat de la Unió Soviètica, a l'època de Stalin. Aquest còmic de l'Avi i de l'Angelínux, que són un duet que sempre ens porta obres molt interessants, i també amb això, amb aquesta càrrega històrica, no?, i documentació, potser l'haurem de llegir i parlar amb ells, perquè realment té molt bona pinta aquest còmic. Vinga, seguim amb Autòpsia. Sí, Autòpsia és un còmic underground que he vist de l'editorial Blue Comics. L'autora és la Àngels Martínez i és un còmic que parla el protagonista és un mapatge. Un os rentador. Un os rentador i està a la preadolescència, està creixent i llavors té el típic que ens passa a tots quan estem creixent i estem adolescents, no? Que és aquesta etapa en la que el món se'ns fa una mica gran i l'autora... I altres coses també, i l'autora doncs també parla una mica d'aquestes situacions que hem viscut tots. I com recolzar-nos entre nosaltres, no? Això mateix, sí. Està bé. Està bé, té molt bona pinta, el dibuix m'agrada molt. El dibuix està potentíssim. M'ha recordat molt també una altra autora underground d'aquí, que és la Moño, que també és de Tenerife, i també té molt bona pinta. Un altre underground que surt ara és l'Autobullying número 10, que és aquest còmic que publica Màquina Total, que segur que el podeu trobar a la llibreria Fat Bottoms de Barcelona, i que és una antologia de còmics també que recull de lo millor la flor i la nata del còmic underground amb autores i autors. Una quantitat impressionant, Citaré dos, mira, el Braja Vihari, per exemple, el segueixo a xarxes, m'agrada molt, el Sergi Pujol també hem parlat molt d'ell aquí, la Camille Vanier també, Carlota Juncosa, hi ha una llista molt llarga. Anirem acabant, si et sembla bé, aquest capítol. Doncs vinga, aquest és interessant, que es diu The War, i la guerra, evidentment, i és un nou còmic que ha fet Garth Ennis al guió, un dels meus guionistes preferits, amb Becky Clunan al dibuix i tinta i a Tamra Bonivillain al color. De què va aquesta? War és una novel·la gràfica que explora els nostres pitjors temors sobre l'horror apocalíptic. Això que s'està ficant de moda de fer pel·lis postapocalíptiques i tal, doncs en aquest còmic et posen un apocalipsis una mica peculiar. Molt bé. El guionista és un must-have, o sigui que tot guai. I si et sembla, per acabar, ara sí parlarem del diari de Guillem, que és del Guillem Agulló, que segur que molta gent que ens està escoltant coneix la seva història. Un noi valencià. Als anys 90 va ser assassinat, no? Va ser assassinat per un grup d'ultradreta, i ara no estic segur si els van acabar detenint o els van acabar condemnant, no me'n recordo gairebé, ho tindria que repassar. Jo diria que no. Crec que no, I mai s'ha fet justícia sobre la mort de Guillem Agulló. I la seva família i molta gent d'aquí de Catalunya lluiten perquè es faci justícia. Aquest còmic ens explica de la mà de la seva germana i d'un diari que va trobar una mica, doncs això, el moment en què va viure en Guillem, no? I per què ell era antifeixista, i és una obra que ens porta César Martí i Daniel Olmo. Això, una mica també. És que ara mateix el feixisme també està als carrers, per tant... Es està bufant el culet. Sí, això va succeir el 92, el van assassinar, i no m'estranyaria que ara mateix tornés a passar alguna cosa semblant. Així que el diari de Guillem és un còmic molt actual, tot i explicar una història de fa uns quants anys. Pues recordeu, el dimecres 15 serem al Molta Mataró presentant la Bufacanyes de Mango, fent un especial de còmics de cervesa i preparant l'estiu de còmics per l'estiu. Sí. Serà el fi de temporada, que l'enregistrarem en un fals directe allà,
i on sortejarem alguna llauneta de la nostra cervesa i còmics. I algun còmic que porta Malta. Això mateix, ens veiem el 15 de maig a Molta Malta i fins la setmana que ve. Adéu-siau! Adéu!